miqueta, jo soc el David, però em diuen Zaka, tothom, el nom artístic és Zaka, i ara estic en procés d'una nova creació, d'un espectacle que combino circ, combino música i altres tècniques de circ, i estic en creació aquí a l'estudi. He treballat molt amb l'educació, fent de monitor de menjador, fent extraescolars de circ, fent de moltes coses. Més de 15 anys. Més de 15 anys en un circ? No en un circ, sinó treballant en aquest món del circ, treballant per diferents companyies d'espectacles i tirant endavant els meus espectacles com aquest que estic creant ara nou, que es diu El viatge de les emocions. El viatge de les emocions es va originar a través d'un treball que vaig fer a Barcelona. Em vaig crear un mini espectacle i d'aquí va anar creixent. Correctíssim. És una cosa personal meva, sí, que jo estic treballant i que porto ja anys fent aquest procés. Donant-li una miqueta la meva essència, amb diferents tècniques del circ, i una miqueta és la meva visió de la vida i una miqueta és el meu esperit. Mínim 2 hores cada dia, sí. Doncs això, que estic creant alguna nou, alguna artístic, que estic dient alguna a la vida, o sigui, que no m'estic quedant quiet, o sigui, això m'agrada.